La transformació dels serveis socials en un sistema preventiu, proactiu i universal és la base del Pla Estratègic 2021-2024 que impulsa el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies. El pla proposa que l'acció comunitària i la prevenció tinguin més pes dins el sistema i d'aquesta forma s'ampliï la població atesa i sigui més eficient, reforçant un pilar fonamental de l'estat del benestar. Aposta per un model d'atenció social més proper, adaptat i proactiu i, per això, preveu incrementar el pressupost en 917 milions d'euros fins al 2025. Per implementar-lo, també comptarà amb 16.700 professionals més i reforçarà les eines que tenen les professionals per fer la seva tasca. L'objectiu principal del Pla Estratègic és que el Sistema Català de Serveis Socials acompanyi totes les persones al llarg del seu cicle vital a desenvolupar el seu projecte de vida de manera autònoma. En aquesta línia, aposta per millorar l'atenció a la ciutadania amb més hores d'atenció directa i reforçant el treball en xarxa a l'atenció primària de serveis socials. A més, està previst el desplegament per tot Catalunya dels serveis d'orientació i atenció a les famílies. I també es volen estendre i consolidar els plans d'acció comunitària arreu del territori. Un altre dels eixos del Pla Estratègic és l'increment de prevenció en infància, adolescència i joventut, passant d'atendre 16.000 infants en risc a 35.000. La cobertura del servei d'atenció domiciliària també s'augmentarà un 50%. També millora les condicions i l'entorn de treball de les professionals del Sistema Català de Serveis Socials, que tindran un paper més actiu i participatiu en la planificació i avaluació del sistema. El Pla Estratègic 2021-2024 és fruit del consens entre el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies i el tercer sector, els ens locals, els agents econòmics i socials i els col·legis professionals, que seguiran conjuntament el seu desplegament per garantir l'enfortiment del Sistema Català de Serveis Socials.